Com hem explicat, el cooperativisme modern no es va inventar fa 2 dies, sinó més aviat fa 2 segles, ni més ni menys. 2 segles. Amb aquesta vida tan llarga i per estendre's per tot el món, de ben segur que ha trobat més d'un obstacle. Descobrim els reptes i les missions del cooperativisme a nivell global. El cooperativisme, com ja sabeu perquè ja sou uns experts, va néixer al segle XIX al Regne Unit com a resposta a les injustícies socials i econòmiques de l'època i a poc va anar expandint-se a França i Alemanya, entre d'altres països. Però no va ser fins al segle XX que el moviment cooperativista es va expandir per tota Europa, convertint les cooperatives en una forma d'organització econòmica social indispensable en una part important del territori, especialment en països com Espanya i països nòrdics. No obstant, com sabreu, els darrers anys d'història d'Europa i el món no han estat gaire senzills. Actualment vivim en un món multipolar i globalitzat molt complex d'entendre i en constant canvi i acceleració. El Rayo McQueen. Davant d'aquesta nova realitat, cada vegada més neoliberal i individualista, les cooperatives han hagut de ser testimonis d'aquest nou escenari global amb múltiples desafiaments, Challenge accepted. com la competència de grans empreses monopoli o la pressió econòmica mundial del lliure comerç, basat en la interacció constant d'economies entre països d'arreu del món. Com sabeu, també s'han patit diverses crisis econòmiques provocades per, oh, sorpresa, el model capitalista. Muere el capitalismo. Que cada vegada més ha aguditzat les desigualtats econòmiques entre els més rics i els més pobres i que, de mica en mica, està desproveint progressivament els recursos públics i socials dels estats del benestar. Però, tot i aquest panorama, i encara que sembli increïble, les cooperatives han resistit davant d'aquesta situació. I no només això, també han aprofitat oportunitats per innovar i no quedar-se enrere. Durant el nostre segle XXI, el cooperativisme a Europa ha continuat adaptant-se als canvis econòmics, socials i tecnològics. Les cooperatives han adoptat noves formes d'organització i gestió i han diversificat les seves activitats i explorat models de col·laboració i d'intercooperació internacional. A més, les cooperatives, gràcies als seus valors democràtics, solidaris i equitatius, constitueixen en l'actualitat una eina indiscutible per mitigar molts dels efectes de la globalització. És per això que el cooperativisme ha rebut el suport de polítiques governamentals a molts països europeus que reconeixen la seva contribució al desenvolupament econòmic social sostenible, creant ocupació i, encara més important, fomentant la cohesió social. Diverses lleis i programes específics han fomentat la sensibilitat al voltant del cooperativisme i promogut ajudes a l'economia social per defensar-les i protegir-les davant d'altres actors del mercat com Espanya, Suècia o Dinamarca. Però el cooperativisme no existeix només a Europa. Per acabar, us donaré unes dades molt interessants. Segons l'Aliança Cooperativa Internacional, a tot el món hi ha al voltant de 3 milions de cooperatives, amb més de 1.200 milions de persones cooperativistes associades. Per exemple, a l'Índia, els membres de cooperatives superen els 290 milions de persones. Al Japó, una de cada 3 famílies és cooperativista. Al Canadà, 4 de cada 10 persones són sòcies d'almenys una cooperativa, mentre que a la província del Quebec la xifra s'eleva al 70%. Com veieu, el cooperativisme és un moviment mundial transversal i en creixement que genera major benestar per al conjunt de la societat. Avui, més que mai, les cooperatives internacionals tenen una missió molt clara: continuar resistint i promovent els seus valors per tal de ser un element clau i dinamitzador en un desenvolupament econòmic social sostenible.